Sí, gràcies. Quan parlem d'economia no podem desvincular el turisme com un dels eixos fonamentals de la nostra ciutat. Ja s'ha dit, el sector de serveis genera a Calella més del 80% de l'economia de la ciutat. És per això que nosaltres volem crear la taula del desenvolupament econòmic amb diferents tasques com gestionar els plans d'ocupació, l'oficina de captació i gestió també de subvencions. També fer una borsa de locals comercials buits i molt important. Tot això ha d'anar connectat entre el món educatiu i el laboral. Una proposta que portem molts anys dient en el govern. Abans de llançar propostes que no sabem on poden arribar, necessitem fer una anàlisi de la nostra ciutat i per això és tan important fer la creació d'un pla local de diversificació econòmica de la ciutat per reduir aquesta dependència que dèiem de més del 80% del sector serveis. En turisme, volem treballar conjuntament, sobretot amb totes les parts implicades del mateix. Per això volem crear l'Agència de Promoció Turística de Calella com a paraigües de tots els entorns i totes les entitats que són existents per treballar plegats. Perquè què hem de fer? Doncs hem de potenciar el turisme dels 365 dies a l'any, potenciant també el turisme de proximitat, i també volem crear un punt d'informació turístic mòbil itinerant, perquè ara el tenim allà fixe, que sabem que no s'hi acosta gaire la gent. El que volem és descentralitzar-ho i posar-lo sobretot en temporada alta de turisme pel mig del poble en llocs itinerants. El comerç és un agent de cohesió social i de dinamització econòmica de la nostra ciutat, també ho és a nivell territorial i per això creiem que és important treballar per fomentar-lo en polítiques públiques que protegeixin i el promoguin. Què volem fer? Doncs volem establir bonificacions en les ordenances fiscals per als comerços i les empreses relacionades amb l'activitat cultural i artística que vulguin implantar-se en el nostre municipi. Volem consolidar la targeta de fidelització del comerç de proximitat, restauració i serveis de Calella. En quant a innovació, volem crear un programa integral per a la transformació digital de Calella que inclourà l'àrea d'innovació, l'Smart City i la intel·ligència artificial. I per acabar, no podem deixar-nos enrere a l'hospital. És l'empresa, entre cometes, més important de la ciutat i per això l'hem de tenir amb present importància en la configuració econòmica del municipi. Proposem crear-hi aquests lligams per potenciar la formació entre els àmbits de la salut i la formació, també fent aquests eixos econòmics.